L'espai de debat i reflexió DDD dimarts de diàlegs ja té a punt la sessió d'aquest mes de maig amb el títol Quants habitants ha de tenir Igualada? Serà dimarts vinent, 15 de maig, a les 8 del vespre, a la sala de socis de l'Ateneu Igualadí. Per primer cop en la història, més de la meitat de persones del planeta ja viu en ciutats. El món urbà és present i també serà futur. El dimarts de diàlegs vol analitzar quin ha de ser el paper de les ciutats mitjanes, com per exemple Igualada, davant d'aquesta tendència. Es vol saber si Igualada vol i pot créixer en nombre d'habitants i com això definiria un nou model de ciutat. El dimarts de diàlegs també vol conèixer com una ciutat planifica el seu model, quins projectes hi van lligats i quins condicionants ha de tenir en compte a l'hora d'afrontar-ho. La introducció de l'acte anirà a càrrec de l'exalcalde de Barcelona, Jordi Hereu. A través d'un diàleg entrevista, Hereu explicarà com es planifica una ciutat i quins elements té un ajuntament per fer-ho. Després s'acotarà el debat a escala local amb diferents convidats de la Fila Zero perquè donin la seva opinió en clau igualadina. En aquest sentit, s'ha convidat a Josep Maria Torres i Ribé, historiador, Alfons Recio, geògraf, Jordi Mercè, agent immobiliari, Pep Valls, consultor en màrqueting estratègic, i Albert Ulleu, de gerent de la Fundació Turisme i Fires de Manresa i exdirector del Museu de la Pell d'Igualada. El públic també podrà intervenir-hi com en qualsevol sessió de dimarts de diàlegs, ja que la seva paraula és fonamental, ja sigui aportant reflexions o fent-hi preguntes.